malaltia pulmonar obstructiva crònica, en POC. La malaltia pulmonar obstructiva crònica és la malaltia més comuna que afecta a l'aparell respiratori i és, de fet, un dany estructural del pulmó, tant dels bronquis com de les zones posteriors als bronquis, que són els alvèols, i que està causada per diverses raons, però la més important, de molt lluny, és el tabaquisme. Es produeix un tipus de malaltia obstructiva que en diem emfisema, que és una cosa que els pacients és una paraula una mica maldita, perquè l'emfisema transforma el pulmó en una mena de formatge gruyère, al qual es buida el pulmó de teixit. I els pacients es van quedar cada vegada amb la mateixa caixa toràcica, però amb un pulmó cada vegada més inservible, perquè el tabac els hi ha robat i els hi ha destruït el parènquima pulmonar i respiren mitjor. I l'altre tipus de bronquitis crònica, diguéssim, és la bronquitis crònica obstructiva, que s'assembla una mica a l'asma, en el sentit que inflama els bronquis i són pacients que es comporten més com uns asmàtics perquè s'ofeguen més que els que tenen emfisema. Es diagnostica un mètode molt senzill, que no és ni la radiografia de tòrax, ni una pulsioximetria, ni una visita. Es diagnostica fent una espirometria. L'espirometria és una prova d'aspiració forçada que ens determina dos paràmetres bàsics, fonamentals, que són el volum total d'aire que expulsa el pacient i el volum que expulsa en el primer segon de la maniobra. La malaltia pulmonar obstructiva crònica, el tractament és gradual, com en la majoria de malalties. Quan es detecten les primeres fases, com que ja hem dit que és deguda al tabaquisme, i el tabaquisme és el producte que fa progressar la malaltia, el tractament obvi és l'abandonament del tabac. Desgraciadament, la majoria de vegades, una vegada hi ha el dany fet, encara que deixem de fumar, el dany persisteix, però a un ritme que ja no és el que tindríem si continuéssim fumant, que ens portaria cap a la invaliditat respiratòria, sinó que s'atura el dany. El causant de la malaltia és el tabac. Per tant, què pot fer un pacient? Stop el tabac.